Sovint sento una tristesa que em forada i em bloqueja. Paralitza peus i cames. No m'escolta i va a la seva. I les nits i matinades em saluda a cau d'orella. Jo l'espanto, li dic vés-te'n, però té una força de terra i jo sóc d'aigua i em perdo, tan sovint a casa meva, immens refugi desat, com una cova deserta. La nit passada somiava que dansava tan lleugera, fent giravolts com abans, quan el meu cos només reia. Ara plora, ja no vola, només vol tornar a renéixer. Li cal potser un parell d'ales de les que tu no pots veure. No són fetes de cotó, ni de núvols, ni de seda. Aquestes surten del cor, del valor i la tendresa d'estimar-se de veritat, de tornar a dansar desperta. Tornaré a dansar desperta perquè m'estimo i m'estimen, perquè m'estimo la vida, perquè hi ha música sempre.